Nosaltres ara parlarem amb tres... Seran tres ponències, en realitat. Dues lligades al que comentava la companya d'Iruña, lligades al, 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 a la festa, o sigui, el que seria lligades al masclisme i, a, i al consum. Estarem parlant exactament de, de l'experiència... En parlarà la Carla, la Carla que és, és sociòloga i especialista en drets humans amb, amb versió de gènere, amb visió de gènere, i parlarà exactament del que són el, el, els protocols que s'estan instaurant amb el que són les festes majors. En concret, jo crec que parlaràs una mica de les festes de, del poble sec. Eh? Eh, bueno, sobre el que s'està treballant una mica, doncs, agafant també la línia aquesta que s'està treballant amb d'altres llocs i sobretot a partir dels enfermins. Darrere d'ella parlarà la Gemma la Gemma Altell, coneguda per la llarga experiència també amb temes de, de consums, inicials consums, de consums i de violència masclista, que en aquests moments jo crec que t'hem de felicitar perquè has fet un canvi de professional, no? En aquests moments t'has anat a treballar com a, a, a SUR, com a directora tècnica, i ens parlarà doncs, de, de la seva experiència al llarg d'aquests anys també amb, els, amb el, les violències amb consums i amb espais d'oci nocturn. Important, important que també doncs, enllaça amb la, amb la, ponència anterior. Finalment, la Montse Pineda, no us la presento, no fos cas que que em deixi alguna cosa i en tot cas sí que és la coordinadora de política de, de creació positiva i des d'aquest espai molt coneixedora també per la llarga pràctica de formació de violències masclistes al llarg de tot el territori i sobretot amb amb serveis especialitzats, per exemple els nostres, jo crec que sóc aquí justament per això, amb els nostres serveis ha estat ella molt present, eh, i que ens parlarà una mica del que, la, que és la seva visió de les polítiques públiques que s'estan donant a terme en aquests moments i en tot cas com hauríem, cap a on hauríem d'anar. Les polítiques públiques en con concret de Catalunya, eh? tant les nostres com a Generalitat, tant les dels locals i sobretot la, suposo que aniràs a buscar la necessitat de, de que ens intentem posar una mica d'acord i anar cap a la mateixa línia. Per tant, dono pas a la Carla, són intervencions de mitja hora, intentaré ser bastant rígida perquè si no dinarem aquí i no crec que estigui previst el pressupost, per tant, bueno. més val... Perdó, a lo, a lo, millor, a lo millor sí. Eh, tu tens pressupost per... No? no, tinc pressupost, no, seré molt més rígida encara. Eh? D'acord, comencem, dos, Carla. Doncs, bueno, bon migdia. La veritat és que jo crec que no necessitaré la mitja hora perquè la companya Alicia ha dit la meitat o més de les coses que anàvem a dir i això en realitat és una bona notícia i és bueno, doncs el moviment feminista tenim una intel·ligència col·lectiva que anem compartint, que estem no, com, eh, amb sinergia, que ens anem coneguent cada vegada més i que això fa que bueno, pues, anem bastant de la mà i bueno, doncs, si em repeteixo, doncs, mira, doncs, benvingut no, per, per alineament polític. Eh, doncs, bueno, bàsicament, presentar-me una miqueta més, jo, jo aquí vinc com a parlar des de Poblesec Feminista, que hi ha alguna companya per allà, la Ivana, Eh, és un col·lectiu no, doncs que neix ara fa poquet al poble sec perquè veníem com de diferents espais, érem veïnes del poble sec que ens vam trobar, veïnes feministes, i alhora també doncs, vinc a parlar una mica com a Carla per fer, perquè vaig fer un estudi comparat de tema de diferents campanyes no, eh, que treballaven el, el tema de les agressions sexistes a festes majors, i alhora doncs, al final també vull fer com algunes reflexions personals no, al voltant de com s'està tractant el tema i així. Llavors, eh, no vull fer gaire marc conceptual, ja, ja s'ha fet bastant, però sí que volia dir algunes cosetes. I per canviar de registre, i també perquè no sigui així tan... Bueno, doncs com ho fem sempre tot, llegiré un poema. Vale? <laughs> Llavors, eh, és un poema que es diu Sobre mis derechos i, i és de John Jordan, que potser la, la coneixeu. Vale? I és una miqueta llarg, té com quatre pàgines i jo només en llegeixo una. <laughs> Mira, Diu. Incluso esta noche necesito caminar y despejar mi cabeza en relación a este poema, sobre por qué no puedo salir sin cambiarme de ropa de zapatos, ni la posición de mi cuerpo o la identidad de mi género, mi edad. Mi estatus de mujer sola al atardecer, sola en las calles, sola no siendo el caso. El caso es que no puedo hacer lo que quiero con mi propio cuerpo, porque soy del sexo equivocado, de la edad equivocada, del color de piel equivocado. Y supongo eh, que no es aquí en la ciudad, sino allá en la playa o en la profundidad del bosque. Y quisiera ir sola, mi alma, ahí a divagar sobre Dios, o los niños, o pensar en el mundo. Todo eso revelado por las estrellas del silencio. No podría ir, y no podría pensar, y no podría quedarme ahí, sola. ¿Cómo lo necesito? Solo porque no puedo hacer lo que quiero con mi propio cuerpo. Y quien mierda hizo las cosas así, de este modo. Y en Francia dicen que si el tipo penetra pero no eyacula, entonces no me violó. Y si después de acuchillarlo, si después de los gritos, si después de rogarle al bastardo, y si incluso después de darle con un martillo sobre la cabeza, si incluso después de eso, él y sus amigotes me fornican... Después de eso, entonces yo lo permití y no hubo ninguna violación, porque finalmente, entiendes, finalmente me fornicaron porque yo estaba equivocada. Yo estaba equivocada nuevamente por ser yo, siendo yo donde estaba equivocada, de ser quien soy. Lo que es exactamente como Sudáfrica penetrando en Namibia, penetrando en Angola, y acaso eso significa que quiero decir, como sabes, sí, Pretoria eyacula como es que se reconocerá la evidencia, la prueba de la eyaculación de Monster Jack Boot en Blackland. Bueno, todo esto es yankee, no nos no enteramos. Y si, después, y si después de Namibia, y si después de Angola, y si después de Zimbabue, y si después de que todos mis parientes y mujeres resistan incluso a la autoinmolación de las villas, y si después de eso igual perdemos, ¿qué van a decir los muchachotes? ¿Reclamarán mi consentimiento? ¿Me logra seguir? Somos el pueblo equivocado, de la piel equivocada, en el continente equivocado, y sobre qué diablos están todos siendo tan razonables. Bueno. Vale. Pues después de eso, eh, bueno, básicamente a poema, ¿no? Nos da como un marco de muchas cosas diferentes, ¿no? Eh, sí que és veritat que potser el poema ens, ens fa anar una miqueta lluny, no? perquè ens està parlant d'antimperialisme, no? ens està parlant de colonització, ens està parlant de raça, però, però sí que és veritat que tot i que avui no entrarem directament en tot això, eh, en el moment de treballar les agressions sexistes en el context d'un barri, tot això, encara que sembli mentida, apareix. Val? I apareix perquè és veritat que quan treballem les agressions no podem obviar el context sociopolític en el que ens emmarquem, val? no podem obviar qui som, quina identitat tenim, des d'on partim, quin és el context sociohistòric i bueno, aquestes cosetes no?, que ja anem coneguent. Llavors, eh, alhora me n'he anat molt lluny perquè d'alguna manera eh, això té una llarga trajectòria i no, no podem obviar aquesta història. O sigui, el control del territori i el, el control de l'espai públic, no? que ben bé tampoc no sabem definir-lo i segur que la Lorena abans ens ha ajudat, però jo no hi era, llavors no ho sé, Eh, eh, doncs el tema del control dels territoris té molt a veure amb els controls dels cossos no? i aquest poema ens ajuda també a veure-ho sense que jo us hagi de fer una gran conceptualització teòrica en aquest sentit. Eh, diguéssim que aquest control no, ens restringeix, en restringeix la, la llibertat de moviment, ens restringeix l'accés a la ciutat, l'accés a, a, a certs espais i bueno, ara estem aquí parlant de violències sexuals a l'espai públic, però, eh, però d'alguna manera bueno, jo crec que d'alguna manera això tampoc no és com casual. No? Estem al 2000, any 2016, parlant de violències sexuals al carrer i diguéssim que si ens fixem una miqueta en la genealogia de l'abordatge de les violències masclistes veiem que de passar de parlar de, de, de violència en l'àmbit domèstic hem anat fent un recorregut on després posem que als anys 2000 es va parlar molt d'assetjament laboral no? i ara estem parlant d'espai públic i això no és una casualitat no? o sigui, i tampoc no és una bona notícia, en realitat és una mala notícia perquè diguéssim que la notícia és que ara es veu que aquestes violències ens afecten també al carrer, a les discoteques i aquests altres llocs que són d'accés, no? com d'accés, diguéssim, de lliure accés, més o menys. Eh, que tampoc no és veritat. Llavors, clar, no és una bona notícia perquè eh, també té a veure amb, amb quina és la genealogia d'on les dones, les dones lesbianes, trans, leïdes, com ho sé, sea, eh, estem a, a, en, en els diferents espais. No? I ara doncs, es veu que allà on tot està impregnat de patriarcat eh, doncs, és on es manifesten les violències. No és que ara hi hagi més violències a l'espai públic, no és que ara es visibilitzin més, sinó que ara diguéssim que les dones estem més presents al carrer, que les lesbianes estem més presents al carrer, que estem ocupant les festes, que estem ocupant els llocs i que per tant necessitem fer visible aquesta violència que ja ha sigut sempre. No? Llavors, bueno, per això no és una bona notícia, però eh, ja aquí som, posem-nos-hi i ens hi posem de múltiples maneres. Avui aquí parlarem d'algunes, ja se n'ha parlat d'algunes altres. I, i bueno, anava a parlar una miqueta del tema de la, de la construcció de, de la por en relació al gènere, però crec que s'ha parlat ja bastant, tampoc no, no cal. Simplement, eh, bueno, això dic que que l'espai públic, espai, els espais docis es construeixen moltes vegades com, bueno, es es vive, les, els vivencem moltes vegades com a espais hostils eh i d'inseguretat i per això d'alguna manera eh el que jo vinc a explicar avui és una petita part d'algunes accions que s'estan fent per garantir una seguretat pública des d'una perspectiva feminista, no? I i això doncs, bueno, té molt a veure també amb els límits que ens estem trobant, que justament abans parlàvem gent del cejas no, que que també s'estan trobant amb, amb aquests límits, no, que és d'alguna manera com concebem la seguretat, o sigui, la seguretat no té a veure només amb una qüestió eh de de policial sinó que d'alguna manera si abordem la seguretat des d'una perspectiva comunitària ens trobem que podem tenir múltiples mirades respecte a aquesta seguretat i com construir-la. No? Però clar, això xoca moltes vegades amb com l'administració i com les institucions estan, estan fent els models de prevenció amb seguretat. No? Llavors, bueno, eh, diguéssim que des de, des de l'experiència del poble sec, des de l'experiència del protocol contra les agressions sexistes al poble sec, que no, no és molt pomposo el títol, però és un procés comunitari, al cap i a la fi, que estem fent des del 2015. Eh, doncs sí que estem treballant amb les violències sexuals des del paradigma de les violències masclistes, doncs tenint en compte tot el tema de les igualtats en els rols de gènere, tot el tema de la sexualitat heteronormativa i tot el tema de la divisió sexual de l'espai. Aquí tampoc no entraré perquè ja s'ha parlat bastant, no? però bueno, seria com una, una mica el, el nostre marc val? i eh, l'objectiu final no, seria erradicar les violències sexistes a l'espai públic i fer una transformació comunitària de les relacions de gènere. Per això apostem per un procés comunitari. No? Eh, ja entraré en aquesta segona part més endavant perquè diguéssim que, que per, fer, per fer tot això eh, el que el que hem pensat és en desenvolupar algunes estratègies no? eh, que tenen a veure amb poder fer aquesta, aquesta seguretat pública des d'una perspectiva feminista. No? Eh, llavors, aquestes estratègies tenen a veure i bevem del de, que és l'urbanisme feminista, Eh, que tindria a veure amb tot el que és la disposició de l'espai, eh, de la construcció de l'espai des d'una perspectiva de gènere, des de veure quines són les restriccions perquè les dones eh, i tot el que té a veure amb la sostenibilitat de la vida pugui estar present en aquest espai o no, Eh, després, per altra banda, una altra de les estratègies que utilitzem seria la programació cultural en perspectiva de gènere i això igual hi entraré en l'últim punt perquè sí que per mi és molt important poder parlar de quin és el canvi de model cultural i quina relació té això amb, amb també trencar amb la divisió dels rots de gènere i la, la desigualtat i la discriminació. Val? I després, una altra estratègia que estem utilitzant seria eh, la intervenció social comunitària en perspectiva de gènere eh, per un cantó amb el procés comunitari i també per altre cantó l'organització de les festes amb criteris feministes. O sigui, és a dir, anem a, a, a fer intervencions concretes veient com s'estan organitzant els diferents espais, qui està liderant, quins són els rots de poder que hi ha en aquests espais. No? O sigui, això és una altra de les estratègies. Després l'altre té a veure amb tot un tema més de comunicació i gràfica en perspectiva de gènere, no? o sigui, això tindria tot a veure amb tot el tema del llenguatge no sexista, o sigui, el tema de comunicació en perspectiva de gènere, no? el llenguatge no sexista, gràfica, quines imatges utilitzem. No? Ara veiem, per exemple, m'ha fet gràcia perquè en, en l'estudi comparat que vaig fer el tema de les mans vermelles que han utilitzat tants i tants ajuntaments, no? Qui, què ens està dient això? Una mà vermella és històricament utilitzada com un senyal no? de, de prohibir el pas, de no acceder, però aquí no, però això no, o sigui, és com un missatge com molt negatiu i no ajuda l'empoderament, o sigui, al contrari, és un alto i és algo que et fica en alarma, no? Llavors hem de veure si aquests són els missatges que volem donar o en volem donar uns altres, no? O sigui, hem, hem de fer una lectura des d'aquestes de diferents estratègies per mirar quines són les campanyes, quines són les polítiques públiques que volem generar entorn, entorn al que estem parlant avui aquí, no? Llavors, tot això per què? Doncs perquè per, per un canvi de model cultural. No? I llavors, diguéssim que bueno, si faig una miqueta d'història de què vam fer a Poble Sec Feminista, o si al principi vam ser quatre veïnes que ens vam juntar i vam dir nosaltres volem un barri feminista, no? un barri on en les festes, en els nostres espais, a l'anar pel carrer, a l'organitzar-nos políticament, en els nostres espais d'oci, a casa nostra, amb les nostres companys i companyes, doncs tot això... Doncs, ho puguem fer gaudint i lliures no? i sense relacions de poder i tot això. I llavors, doncs estratègicament, vam, vam fer una aposta, no? i fer una aposta per, a, per les festes, i vam construir una hipòtesi. Però això no vol dir que ens haguem d'oblidar de tots els altres aspectes, tots els altres hi són i els anem treballant en diferents espais. Però bueno, jo avui, avui vinc a parlar d'això. No? Eh, I llavors, la hipòtesi va ser eh, basada en, en un canvi de model cultural. No? i tenia molt a veure en què creiem que tot el que fem de forma organitzada i o sigui, organitzada col·lectivament té una potència transformadora molt més gran que si hi ha una directriu que, que diguéssim que ens diu que aquesta hauria de ser la, la manera de fer-ho. No? Eh, alhora també aquesta experiència sorgia d'espais polítics autoorganitzats i llavors també pensàvem que aquest era com el lloc des d'on s'havien d'impulsar. No? i d'alguna manera això també vincula amb una mica amb una tendència no? que ara precisament els governs del canvi també estan agafant, que és com el tema de la coproducció de polítiques públiques, de, de mirar que, que si no es treballen polítiques des de l'àmbit comunitari, eh, doncs tot l'altre són polítiques de dalt a baix que no acaben aterrissant i que no acaben entrant i que no acaben transformant. No? Llavors, bueno, doncs aquí sembla que alguna cosa tenim en comú ara, dit, ara ha, quedat molt partidista esto, però no, no hi va per ahí. Eh, bueno, di... <laughs> estos fallos. Eh, Bueno, doncs diguéssim que tenim una oportunitat no? i també tenim una oportunitat amb, la, amb el tema de la cultura popular. Perdó amb el tema de la cultura popular. Perquè la cultura popular és una cosa que, a més, a Catalunya tenim un gran avantatge, a Euskal Herria també la tenen i en altres llocs de l'Estat no la tenen tant i per això crec que l'hem d'aprofitar, que és que tenim un teixit associatiu molt gran. No? I el teixit associatiu, a més, sabem que parteix d'una associació, parteix d'una necessitat. No? O sigui, la gent s'associa per necessitats i a partir d'aquí creen comunitat. Llavors és molt important aprofitar aquesta comunitat que ja està creada per altres objectius perquè és molt fàcil fàcil fer una translació d'objectius entre una comunitat i l'altra. No? Ella abans ens parlava d'incorporar-ho dintre d'altres moviments socials, nosaltres estem parlant sobretot de l'àmbit del teixit associatiu i comunitari, o sigui, on sí que parlem de moviments socials, però també parlem de gent organitzada per altres coses, perquè pensem que bueno, des de que et deixes d'individuar i, i al col·lectiu, d'alguna doncs manera ja veus que hi ha ja com una mena d'empatia, pot ser una mica més altruista i potser ja feminista i tot. No? O sigui, I i bueno, doncs és una aposta estratègica. Eh, bueno, bàsicament aquí eh, doncs, bueno, per, per continuar explicant-vos una mica l'experiència, l'objectiu central d'aquesta experiència seria generar espais on ens puguem relacionar de manera asseguda, consentida, lliure i horitzontal i els elements claus eh, serien la resposta col·lectiva eh, i la corresponsabilitat i l'apoderament. No? diguéssim que tot això sota el rerefons de que sabem que per erradicar les violències sexuals en el context, us dos, tot, no, bla, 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 és important acabar amb el patriarcat. No? Llavors, sí, sí, sí. llavors hem, hem d'anar apuntant, no? Sí, sí, sí. <laughs> hem d'anar apuntant. Eh, doncs això, llavors, aquests objectius, eh, doncs la resposta col·lectiva i corresponsable i l'apoderament Eh, seria també una, una estratègia perquè d'alguna manera si es donen respostes en, el, en els espais de festes val, eh, pogue, ens puguem sentir amb prou confiança perquè en el moment de donar aquestes respostes tinguem suport social. I això que vol dir? Pues que hi ha hagut una transformació col·lectiva i una transformació social. Llavors, mm, aviam, bueno, Tampoc no volia com entrar molt en, en, explicar com tot ha sigut, com tota la, la campanya, perquè sí que és com, bueno, molt dens, però sí que volia apuntar quatre pinzellades. No sé com vaig de temps. Deu minuts. Vale. I després passaré a reptes i oportunitats, que és potser el més interessant. Vale. Bueno, real, comença un procés comunitari, quatre veïnes, tal, ens donen un premi i aquí comença el nostre vincle amb la institució i això realment doncs, ho posem com a rellevant perquè sí que és veritat que ens ha donat molta força i legitimitat el fet d'haver tingut un reconeixement institucional en aquest procés. No? Eh, això ha fet que de dues entitats que, tingués, que, que es van adherir a la campanya del protocol el 2015, després el 2016 hem tingut vuit entitats adherides i eh, això és un increment molt gran tenint en compte que a part d'adherides també s'han interessat més entitats, altres que potser en el procés no han estat però que han estat després fent actuacions del protocol, vull dir que eh, bueno, doncs és prou interessant. No? Mm, diguéssim que el procés comunitari mm, està, bueno, té com diferents potes, no? una, una és el, el propi grup motor de Poble Sec Feminista, és el grup impulsor, on aquí diguéssim que és on generem discurs, on generem debat i on generem línia política. No? Però, I aquí és com que d'alguna manera és, import, és molt important aquest espai perquè sense aquest motor doncs no, no tiraríem endavant i no podríem com impregnar la resta d'entitats de, del barri. Després, eh, fem incidència al barri a partir de la comissió de festes de, del barri. Després hem generat paral·lelament una assemblea d'entitats adherides al protocol que és on allà, on allà es decideixen una mica quines són les estratègies, aquestes estratègies que parlava abans, com es podrà ter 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 territorialitzar aquestes estratègies. No? Doncs, la gent parla de les seves diferents festes, hosti, doncs, com puc programar, programa perspectiva de gènere, hosti, doncs, on hauria de ficar jo els lavabos per, perquè hi hagi més visibilitat, hosti, doncs, mira, resulta que no tens activitats infantils, no? i llavors això fa que hi hagi molta gent que es quedi fora, eh, mira, doncs, te la teva barra mm, no és equitativa, la música que portes o la música que portem doncs, té missatges misògens, no? I, doncs, on es parlen de totes aquestes coses. No? Alhora també eh, hem fet bastantes xerrades i visibilització pública, no? que és com part del procés d'incidència, i finalment vam fer una primera eh, assemblea a nivell de ciutat però que en realitat eh, bueno, era també d'altres pobles i ciutats on vam fer com una primera avaluació de, de com estaven funcionant els protocols perquè hem vist que, que a part que nosaltres ja el vam replicar d'altres territoris també molta altra gent l'està replicant del nostre. No? Llavors era com un moment de, que jo penso que això hauríem de seguir-ho fent i ara per exemple aquí hi ha l'Anna Selma de la directa que també li vaig dir doncs Anna que que quedarem d'aquí a poc i farem una, una, assemblea, una, una segona assemblea per la valoració dels protocols, eh, també conjuntament no, doncs amb tota la tot de gent de premsa que s'està corrent molt el tema de, de, de les campanyes que ens està donant un munt de visibilitat i així. Bueno nem avançant, eh, nosaltres fem pagar un peatge, no, no pot ser que de cop hi hagi campanyes que decideixin ficar una enganxina com va passar per exemple a Madrid amb el govern del canvi, on hi ha una enganxina que posa "aquest és es un espai lliure i segur" i no sé què i tal. Vale, però què resposta dones? No doy ninguna, vale, pues això no pot ser, això no pot passar i nosaltres per això pensem que és molt important que hi hagi compromisos que hi hagi responsabilitat, per això la corresponsabilitat. I per tant, per adherir-te al procés, eh, no, no pots venir un dia i dir ah, sí, pues jo ja soc entitat adherida, sinó que has d'estar de a l'assemblea d'entitats adherides, t'has de formar fent formacions obligatòries, perquè el nostre objectiu també és crear dintre de la comunitat del poble sec, que això vol dir tota la gent del poble sec, agents preventius, agents que d'alguna manera ja estiguin eh, doncs sensibilitzats en aquest sentit. No? Em, això és un peatge que fem pagar i crec que cada vegada és el considerem com el més important. Bueno, no ussè, hi ha moltes coses, o sigui, el protocol té com varies fases, la prevenció, sensibilització, l'actuació i el seguiment. No entraré com en cada una d'elles, hi ha moltes cosetes, hem fet com molts materials de visibilització, falques, Eh, I bueno, tot això és com un procés, vam fer la nit feminista, vam tenir la, la representació, que això va ser una coproducció conjunta entre la, el poble sec feminista i a Ver les Ailes, perquè vam fer una obra directament que parlava de d'assetjament sexual a, a l'espai públic, al carrer, en contextos de cine nocturn. I... vale, reptes i oportunitats. I així ja. Ai, se m'ha desca... Vale. Bueno, crec que... No, no, no són... Sona... Ah, mira aquí. Val, doncs una miqueta per acabar de... Bueno, apuntar algunes de les coses que algunes ja les he anat dient. Eh, reptes no? o, o límits que tenim dintre d'una campanya així o dintre... Aquí podrien ser traslladables a molts altres tipus de campanya en aquest sentit. Una és que com que com en tant el procés comunitari eh, depèn del voluntarisme no? i per tant eh, tenim, depèn de la nostra implicació, de la implicació que han de tenir les altres entitats i, i que sigui moltes vegades quan estàs en una part molt logística del procés, de producció de materials, o sé què tal, la gent perd el sentit del procés i això fa que moltes vegades també doncs, eh, costin a les reunions i bueno, el voluntarisme és un límit Després, un altre límit que tenim és, ara que cada vegada estem començant a treballar més coordinadament, o que comença a apuntar que treballarem més coordinadament amb l'administració pública, eh, el temps de l'administració i els temps de les entitats o els temps de la comunitat no són els mateixos. O sigui, un procés que el lideri així, que el lideri l'administració ha de tenir molt en compte, i ho dic perquè sé que moltes de vosaltres veniu de, de municipis i voleu implementar processos així, s'ha de tenir molt en compte això, i per tant no es pot demanar eh, fer un procés així amb un més vista de les festes. Eh, no es pot demanar tampoc eh, fer una formació perquè volem fer una formació d'això, sinó que s'ha de tenir en compte com tot el procés que implica voler fer una transformació social feminista. No? O sigui, llavors, eh, el tema de les actuacions, en el moment de les festes ens hem trobat molts casos d'agressions eh, sexuals i assetjament sexu sexual i l'actuació la, que hem dissenyat de moment m no ens serveix, de moment és la que tenim, però l'hem de repensar i per això també volem fer l'assemblea de valoració de com han funcionat en altres municipis i territoris. I, i alhora també tenim un tema que és l'assetjament sexual, eh, no està desplegat, no hi ha serveis que intervinguin aquí. Si tu vols donar una resposta en aquest sentit, quina resposta dones, a part de la resposta que, comunitària, que jo és la que trobo ara mateix la més valuosa perquè la institucional no, no hi és directament. Eh, i bueno, després, a nivell de límits també, el foment... Bueno, clar, bueno, això no sé per què ho he posat, perquè no hi ha un foment de la violència en el marc de l'ocí nocturn, però bueno, sí que com a mínim hi ha un foment de la visibilització. No sé per què Després l'altre tema, que és el tema de la fórmula màgica, no? que és una miqueta el que venia a dir abans no? amb els temps de l'administració, que és nosaltres hem dissenyat un, una mena de, de procés, no? eh, està penjat l'acte de la web, i inclús el que tenim penjat a la web està desfassat, i això bueno, doncs molta, molt, molts llocs doncs estan intentant replicar. I clar, cada territori és un món i s'ha de tenir en compte les especificitats del territori. Llavors no, no hi ha una fórmula màgica, s'ha d'anar repensant els processos d'entrada de la quotidianitat després el, un límit que tenim molt gran i això doncs, sort de la Jun Jordan que ens ho ha recordat en el poema és que no tenim un marc interseccional ara mateix estem partint molt d'agressions sexuals sobretot a dones i lesbianes no, estem, no estem tenint molt en compte a eh, les persones trans ni estem tenint molta, molt en compte eh, violències interseccionades o sigui quan en el moment que ens trobem una agressió amb una dona que està racialitzada tampoc no ho estem tenint en consideració, no ho hem conceptualitzat i no, no hi hem entrat vull dir que és un altre repte. I després tenim un repte molt gran i això tenim moltes ganes de poder-ho fer, que és veure com mesurem aquest impacte i com mesurem aquest canvi que ens estem proposant. No? O sigui, ara mateix el procés no, no, no és mesurable, o sigui, l'estem fent, sabem, un indicador seria que s'adhereixen més entitats, i ha molts més municipis que repliquen, la gent ens ve a demanar informació a la barra, quan hem tingut casos d'agressions han vingut a demanar informació o hem pogut fer acompanyaments, però no tenim la manera de, de, de tenir indicadors. Després d'oportunitats, doncs això està afectant a nivell social, hi ha una afectació i això és maco perquè afectar al final vol dir que, que toca. No? I, bueno, o sigui, després, que, que podem generar, que s'estan poguent generar agents preventius, la gent que estem formant, eh, que, que va lligat amb el següent punt, que és que estem poguent fer formació d'adults a nivell de prevenció de violències, que és bastant difícil fer formació amb adults i sobretot amb adults homes, eh, doncs estem podent fer això i, i d'alguna manera eh, això està generant també agents preventius, gent sensibilitzada al territori que potser no venia de moviment organitzat ni de moviment feminista. Després, eh, el fet de fer un procés al, al barri, i aquí ho dic ja com a Carla Persona, amplia la teva xarxa social i això t'ajuda per la teva vida quotidiana en general. O sigui, i és molt guai. O sigui, ja està. Eh, després, eh, el fet de fer algo tan visible i tan plausible eh, amb el tema de les agressions i haver fet una campanya tan boom fa que d'alguna manera eh, haguem visibilitzat aquestes violències i per tant que hi pugui haver més detecció perquè cada vegada la gent s'atreveix més a parlar-ne. No? No? Eh, després, per altra banda, aquestes experiències poden servir per recollir dades sobre, sobre violències sexuals, cosa que ens, que ens falta, ens falten moltes dades. Eh, després, que, que podem mirar això com el que deia abans, no? com a processos d'autogestió que poden tenir una, una important col·laboració institucional i aquí la institució i sobretot tot el que són les regidories de dones ens han d'ajudar molt si han d'haver-hi protocols que es vinculin amb l'actuació policial perquè Vaya desastres si no si no fem juntes això, no? I després, bueno, doncs això ens ajuda a transformar l'imaginari i pot impactar en la cultura i la manera de relacionar-nos.